En Gil, quan vulguis. Hola, bon dia. Quan els mestres ens van demanar que volia dir la paraula caos o si l'havien sentit, ara veureu què van contestar. Oh, tot està desendreçat. Quin problema. Quin desastre. Alguns nens van entendre caos, que caus a terra o en el lloc on viuen els conills. Vam fer grups com ambients per la gent, els nens de P3, P4 i P5. A les 5 classes molt grans hi havia jocs i van poder passar tots els nens. Tot el que vam fer veureu en aquesta pel·lícula. Esperem que us agradi. Com ho heu fet? Les dades. Digues, Aina, digues. Perquè de les gotes sortien pintures grans i amb les veles fèiem així i les veles es pintaven i les havíem de netejar. Vaig jugar
a fer un castell amb les caixes i també teníem or. Ah, i què més fèieu? Jo tenia de la jardí. Les llançaves a terra? Què més? I què, què més hi va passar allà amb les caixes? Què més ha passat? Fer una torre i quan jo veia allà la destrossàvem. Jo i en Bernat vam fer unes pizzas, però ens hem abans d'estrossar i ara vam tenir que fer tots dos. Jo vaig fer un edifici amb una nena que no sabia com es deia. Però després vam fer un caos, però vam endreçar tots. Endreçar uns cap caos. Jo em volia dar una cosa. Vas, quina cosa era? Vaig tirar un rotllo de paper en l'aire i després com baixava es va descargolar amb el cop del sostre. Thank you.
amb taps de cafè i pas